com dèiem... Doncs... Navegació en anglès i castellà des del traductor de Google, quatre canals de distribució, adaptació a les noves tecnologies... Aquests, entre d'altres, són els serveis que ofereix la nova web de l'Ajuntament, una web subvencionada per la Diputació de Barcelona i que pretén apropar-se al ciutadà. Un web fet i pensat per àmbits. Què vol dir fet i pensat per àmbits? Vol dir que els diferents projectes, les diferents àrees que hi ha aquí a l'Ajuntament estan totes desglossades, evidentment també en consonància amb les diferents regidories. I els àmbits vol dir, per exemple, que si un usuari busca tots els temes d'esports, amb un sol clic, entrant a esports, podrà trobar des de l'agenda d'aquell cap de setmana d'activitats esportives, des de qui és el regidor, des d'on estan situades les dependències municipals d'esports, en aquest cas, de si hi ha oferta pública d'ocupació també per esports, etc. És a dir, que està aglutinada tota la informació de cada àrea i l'usuari hi pot accedir amb un sol clic. Això creiem que simplifica molt la feina i economitza molt el temps. Així doncs, una web de disseny senzill i elegant que de cara al ciutadà amb l'oficina virtual d'atenció ciutadana li facilitarà els tràmits amb la possibilitat de fer-ne fins a 24 online. En aquesta àrea. Després, si tornem a lo que és la pàgina principal...